vaig agafar l'acte, vaig a estar a entregar la vara de mando a la senyora Català i vaig a continuar com a cap eh, de grup de compromís eh, pel temps. D'acord? Perquè ningú dubte, perquè he vist que aquest matí hi havia molts diaris que teniu el dubte en aquest sentit, doncs pues no, no tingueu cap dubte. Eh? Jo vaig dir en el seu moment que jo estaria en el lloc on em ficaria la ciutadania i ahí estaré, en l'oposició. Eh? Quina oposició farem? Això sí que em sembla important ressaltar-ho. Nosaltres anem a fer una oposició constructiva, una construcció, una oposició de defensa d'una ciutat que nosaltres hem posat en marxa, nosaltres defensarem com els primers els drets de les dones, defensarem com els primers els drets de les persones LGTBI, i ho dic, evidentment, pensant en un grup que no defensa això, sinó que ho ataca. Nosaltres ho defensarem votant allò que es tinga que votar i amb qui es tinga que votar. No volem jugar a un plantejament de dreta a izquierda sense més històries, volem jugar a un plantejament de defensar una ciutat que avança pas a pas, nosaltres hem donat molts passos en aquesta direcció i que tots aquells passos que ens semblen positius, nosaltres els defensarem i treballarem en aquesta direcció. I per suposat plantejarem una oposició aferrada en tots aquells elements que suposa una marxa enrere.